Davant d'una onada de calor com la que es preveu aquest cap de setmana, cal prevenció. Els operaris de l'Agrupació de Defensa Forestal han desplegat tots els seus dispositius entre Santa Cristina d'Aro, Sant Feliu de Guíxols, Castell Platja d'Aro, Calonge i Sant Antoni i Palamós. I ho han fet per poder tenir controlats tots els punts amb més probabilitats d'incendis del Baix Empordà, com és el massís del Montgrí o el massís de les Gavarres i Cadiretes. Durant tot l'any, la brigada de l'ADF Gavarres Marítima es dedica a la neteja de boscos i vorals de carretera i a la recollida de deixalles que hi ha per aquestes zones. La constància i la cura d'aquests espais es fa constantment per reduir l'intensitat dels incendis i aconseguir que el pas dels vehicles d'emergència en cas de foc sigui més senzill, però ara les seves tasques s'han ampliat. Bé, nosaltres el que sobretot ens dediquem ara aquests dies que hi ha més incendis és fer vigilància, vale? Que tothom es comporti bé, que no facin cap foguera ni cosa que no s'hauria de fer. Tema de treballs forestals, a veure si la gent té autoritzacions i té els mitjans per poder fer els treballs. Informació a la gent que ve a passejar per la zona, explicant-li el risc que tenim, que estem en una zona de risc d'incendi forestal i que es comportin com s'han de comportar. Doncs fem vigilància i prevenció d'incendis forestals. Per tant, bàsicament se'ns pot veure per la zona del Baix Empordà, entre d'altres, i informem a més a les persones del risc d'incendis, en quin punt estem i qualsevol dubtes que tinguin. A partir d'ara l'ADF se centrarà en la vigilància. Actualment estem al nivell 1 del Pla Alfa, que suposa un risc d'incendi moderat, i això és així perquè a les nits es recuperen les humitats, però amb la pujada de temperatures que es preveu per als pròxims dies el panorama pot canviar. Els agents de defensa forestal voluntari seran els que estaran alerta de qualsevol indici de foc per 5 dels municipis del Baix Empordà. Però tot i que Santa Cristina d'Aro, Sant Feliu de Guíxols, Castell Platja d'Aro, Calonge i Sant Antoni i Palamós estiguin més controlats que mai, això no serà motiu per poder baixar la guarda. Des dels alts càrrecs de l'ADF continuen demanant a la ciutadania que siguin curosos i responsables amb el medi i, sobretot, que en cas de detectar un foc o una columna de fum, truquin al telèfon d'emergència 112, que serà el que activarà els serveis per actuar contra l'incendi.